Ne morirebbe il dirimbo. Ya okey. Ya durursi ben. Ahanya. Evet. Manga. Una cosa come sì, è una parte d'uomo, una parte sfamia e sono pesi, variamente sono grandi. Qualche passato. Akajambo kawe jewe nitwa Nizigiyimana Renova, hanyuma nkaba n'umumenyeshamana. Padiri Tolomeo twarakoranye, Padiri Jaume Mas na Pere, hanyuma na Juliano yarigeze kuza kuturamutsa. Kandi muri icyo gihe rero kuko n'igihe twasaba tukitwa muri Paruwase Karusi nasabye kugira ngo tuje mu Nyabikere, hanyuma tumaze gusaba baratwemerera kugira ngo tuje Paruwase Ravyo. Ubu rero haheze imyaka 25 Paruwase Ravyo itambu, dushimira Imana kubera ko aribo badufashije kugira ngo iyo Paruwase itambu. na babikira ababikira Mama Yosefina Mama Yosefina Akajambo Mama Yosefina ndakenguruka cyane ko twarabanye bose, na Mama Antonia, Mama Katarina, bose twarabanye, yego twarabanye bose. Wewe witwa iki? Nizigiyimana Renova. Urakoze cyane. Murakoze kandi. Sobre que estas lesgas? No. Que já deu conhecer, não? Sí, seguramente sí. Aquí celebramos la Vigília Pascual, un any aquí i un any aquí sin fora.
la Vigília Pasqual és la festa més important de l'any. Qui l'ha feta, però, aquesta En delegació? Tomeu. Antomeu Barceló. I crec que la delegació de missió han de tenir tot el reportatge de fotos d'aquí i pot ser qualque. Ja. Tomeu va fer una obra super interessant a tota aquesta zona. He quedat meravellat de veure-ho. Tot això. Molta de feina. Quan feia l'iglesi? Quan va fer l'iglesi? I ara, els diumenges que tenim a missa, vine aquí, us fan el dia, per als humans que Sí, no? has de fer les feines de barbó. Això és l'església d'un temps. Això era l'església. Aquí tenim en Jaume. M'ho dirà què és això. Molt bé. Hem vengut a veure la sala de reunions de Mutara. L'han acabada i ara nosaltres hem de mirar si tenen fet això. Mos presentaran l'informe final i pagarem el que falta perquè està pagat. Falta una tercera part. Perquè la gent d'aquí volia amb urgència la sala de reunions. Estaven programats per les escoles. Està d'acord amb Antoni Mesquida de Massa, va estar Perfecte. Jaume, molt bé. Gràcies per la teva explicació. Tomeu.